Avui ens trobem de nou a la Biblioteca Gregori Mayans. Per si no ho sabíeu, la biblioteca es troba al campus de Tarongers de la Universitat de València. Gregori Mayans va néixer a Oliva, va estudiar a Salamanca i va ser catedràtic de la Universitat de València. Conegut com El Solitari al seu poble, va escriure més d'un centenar de llibres i és considerat el referent de la il·lustració valenciana. Per cert, m'heu trobat llegint L'origen de les espècies, de Charles Darwin. En aquest llibre, Darwin introdueix la teoria científica de l'evolució, que diu que les espècies i les poblacions no són fixes, sinó que evolucionen per selecció natural. Ara repassarem la combinació del relatiu amb preposicions de més d'una síl·laba, com ara segons, i també les compostes de més d'una paraula, com respecte a o a favor de. En aquests casos, igual que ocorre amb les preposicions d'una síl·laba, és incorrecte utilitzar el que, la que, els que, les que. Va formular una teoria segons la que tota la matèria es reduïa a quatre elements. Es tracta d'unes acusacions respecte a les que ha preferit guardar silenci. Proposa uns postulats a favor dels que parlen els experiments més recents. En aquests casos, cal usar sempre el qual, la qual, els quals, les quals. Va formular una teoria segons la qual tota la matèria es reduïa a quatre elements. Es tracta d'unes acusacions respecte a les quals ha preferit guardar silenci. Proposa uns postulats a favor dels quals parlen els experiments més recents. La llengua col·loquial sol tendir a evitar aquest tipus de construccions i les resol de dues maneres. O bé es canvia l'estructura de la frase, va formular una teoria que diu que tota la matèria es reduïa a quatre elements. O bé la frase es comença amb un què inicial i la preposició polisil·làbica va seguida dels pronoms ell, ella, ells, elles. Va formular una teoria que, segons ella, tota la matèria es reduïa a quatre elements. Es tracta d'unes acusacions que ha preferit guardar silenci respecte a elles. Proposa uns postulats que els experiments més recents parlen a favor d'ells. Aquestes construccions són pròpies de la llengua oral i col·loquial i no són recomanables en la llengua formal i escrita, en què, com hem vist, cal utilitzar el qual, la qual, els quals, les quals. Tanquem així el tema del relatiu amb preposicions que tenen més d'una síl·laba. Ens veiem al proper capítol. Si voleu més informació, consulteu La Gramàtica 0.